Bon dia a tothom. Avui parlem sobre un tema fascinant i que forma part de la nostra vida diària, la llengua. Què és la llengua? És el mitjà principal que els éssers humans utilitzem, per comunicar-nos. La llengua ens permet expressar, idees, sentiments, i gràcies a la llengua els humans hem evolucionat molt, més que els altres animals. Els animals es comuniquen entre ells, però la seva manera de comunicar-se no és tan complexa com la dels humans. Actualment al món es parlen més de 7.000 llengües, cadascuna amb les seves peculiaritats i la seva riquesa cultural. Tot i així, hi ha llengües que amb el temps es perden. Quan una llengua deixa de ser parlada per les noves generacions o queda desplaçada per una llengua dominant, malauradament s'acaba morint. He fet aquest vídeo per parlar del futur de la llengua catalana, ja que actualment està en perill d'extinció i és la meva llengua i a mi em preocupa, el seu futur, a veure si acaba sobrevivint al segle XXI o s'acaba morint com moltes altres llengües. Però abans de continuar, faig un breu repàs d'història. Pel que fa al català, és una llengua que es va desenvolupar a partir del llatí vulgar després de la caiguda de l'Imperi Romà d'Occident. A partir del segle IX, el català comença a consolidar-se com una llengua pròpia dintre de la zona de Catalunya, diferenciant-se gradualment de les altres llengües romàniques que hi havia per la zona. Fem un repàs històric dels moments en què es va començar, a putejar a la llengua catalana. En el Tractat dels Pirineus de l'any 1695, després de la guerra entre França i Espanya, l'Imperi Espanyol va donar el nord de Catalunya als gavatxos. Això va suposar que fos a l'inici del fi de la llengua catalana a la Catalunya Nord. Un altre moment en què es va perjudicar la llengua catalana va ser després de la Guerra de Successió Espanyola, que va acabar l'any 1714. A l'any 1716 es va aplicar el decret de nova planta. Això va provocar que el castellà fos l'única llengua oficial al territori català. Però el moment històric en què s'ha fet més mal a la nostra estimada llengua ha sigut després de la Guerra Civil Espanyola, durant la dictadura franquista. Durant aquest període, el règim de Franco va implementar una política severa de repressió contra les llengües regionals, prohibint el seu ús en l'ensenyament, l'administració i els mitjans de comunicació. El català va quedar relegat a un àmbit familiar i privat, mentre que el castellà es va imposar com a llengua dominant. També un altre factor que va perjudicar molt a la nostra llengua va ser que durant l'època de la dictadura va venir molta gent de fora de Catalunya, especialment d'Andalusia, i això va provocar que la gent que venia de fora no aprenguessin el català, perquè òbviament estava prohibit. La gran immigració també ha provocat que un dels cognoms més comuns a Catalunya sigui el cognom García. La llengua catalana ha sigut influenciada per altres llengües al llarg de la història, com per exemple durant la invasió de l'Àndalus, l'àrab va influenciar les llengües de la zona, tant el català, el castellà, el gallec, el portuguès i moltes més. Però en els moments en què el català s'ha vist més perjudicat ha sigut sota el domini d'Espanya i de França, al sentit que ha provocat la diglòssia i ara el català cada vegada sembla més al castellà o al francès, perquè els territoris de llengua catalana han estat durant molt de temps sota el domini de països estrangers i això ha provocat que la llengua agafi moltes paraules de l'espanyol o del francès i també moltes formes sintàctiques. És normal que les llengües agafin paraules i formes sintàctiques d'altres llengües, però el que passa amb el català és que agafem masses castellanismes i masses gal·licismes. I això fa que perdi molt la seva forma original de llengua.
És cert que totes les llengües moren, però sovint sobreviuen de manera indirecta. Quan una llengua mor, les seves paraules persisteixen, encara que siguin poques, a través d'altres llengües que neixen, per exemple, el llatí, malgrat que ja no es parla com a llengua viva, ha deixat una profunda empremta en les llengües romàniques modernes: el català, el francès, l'italià, castellà, portuguès. Res dura per sempre. El català que es parla ara no s'assembla gaire al que es parlava fa 1000 anys, i en això passa en totes les llengües que hi ha. Per tant, torno a repetir, res dura per sempre. Jo no puc esbrinar el futur del català. L'únic que puc dir és que viure a Catalunya sense gent que parli el català és estrany. Vinga, adéu-siau.